molt bé que la federació organitzi aquest tipus de torneig perquè podem jugar contra equips que realment a la Lliga no ens tocarà perquè som de diferents nivells i així les nenes veuen altres tipus de nivell de joc. Bueno, està molt bé. La veritat és que a mi m'agrada molt jugar contra equips superiors perquè així les nenes veuen altres nivells que no ens trobarem. El que més m'ha agradat és jugar contra el Sant Adrià, perquè, no sé, em venia de gust i provem noves coses. És guai, ens han donat coses i les coses són guais. M'ha agradat molt. Em sembla molt bé que la federació pues, faci aquests torneigs, perquè m'agrada i són molt xulos i m'ho passo molt bé. Contents de tornar a estar aquí perquè sempre que el Joventut Les Corts ens ha tractat molt bé i crec que és una instal·lació que està molt bé per fer aquest tipus de torneig. Crec que hem tingut doncs, 60 inscripcions, el qual doncs, bueno, doncs, està força bé en les èpoques en què estem. I bueno, esperem doncs, que aquests dies, que jo desgraciadament doncs, no hi podré ser tots els dies perquè me'n tinc que anar amb les seleccions catalanes a Valladolid, però que hi hagi un bon torneig, tant masculí com femení, com cada any, que guanyin els millors i que els pares s'ho passin bé, que els nanos s'ho passin bé, que al cap i a la fi aquests tornejos, a part de guanyar o de jugar, el més important és que s'ho passi tothom molt bé.